La tecnologia té moltíssimes oportunitats i a més, amb els darrers anys, les capacitats de processament, sobretot de grans volums de dades, doncs ens permet fer coses que potser fa 10 anys eren impensables. Per tant, pensem que és més quasi que l'administració pensi, no, com la tecnologia ho pot arreglar, que no existeixi ja la possibilitat de que la tecnologia ho faci. Aquest és un debat interessant, no? A vegades quan pensem en robòtica pensem només en un robot en forma humana que substituirà exclusivament, que substituirà totes les tasques d'una persona. Això pensem que està molt lluny encara, però en canvi sí que hi ha desenvolupaments parcials de la robòtica com a eines de suport que aquí clarament poden ajudar molt, no? Des del que se'n diuen els exoesquelets, no? Perquè els treballadors familiars no tinguin que fer tants esforços, o les eines de mobilitat per fer les transferències, etc. Per tant, hi ha un gran camí a recórrer, però allunyem-nos una mica de la visió aquesta de ciència-ficció del robot en forma humana. Bé, estem explorant moltíssimes coses, no? Començant per tot el tema del tractament de dades, del tractament intel·ligent de les dades, donant eines de suport a les decisions, tant en l'àmbit del treball directe dels professionals socials com en l'àmbit de la planificació, no? I de saber cap a on hem de posar els nostres esforços. Amb el tema de robòtica encara estem una mica lluny, tot i que tenim les típiques eines d'ajudes a la transferència, però sí que ens agradaria anar avançant més amb totes aquestes eines que ja estan en altres llocs, ja estan més desenvolupades. Les properes passes és continuar explorant tot el que hi ha, estant molt al dia del que s'està fent a nivell de noves tecnologies, tant pel que fa al tractament de dades com pel que fa a la robòtica, i establir un marc de pilots, no? On anar podent provar què és el que funciona, què és el que no funciona, què és el millorable. És l'única manera d'avançar, no? Testejar, saber que segurament cometrem errors, però que possiblement també millorarem el tractament i la qualitat del que estem fent amb els nostres usuaris.